En realitat, la presentació del llibret, lo formal ja ha passat i ara anem a la presentació del llibret, que va ser un poc improvisada i d'anar per casa. D'aquesta manera, hem decidit sobre la marxa que Igna havia d'estar a la part de dins i en el peu de micro sobre el que va parlar a la seva banda. Molt bona vesprada. Bona vesprada. No se me sent. Se me sent? Sí. Bona vesprada. Anem a presentar el que és el llibret, a donar-li la importància que tenia que donar-li com a instrument cultural i de la protecció de la llengua valenciana. El llibret ens ha donat moltes alegries durant els últims anys i per això volem nomenar a dues persones que s'encarreguen a l'ombra de fer tot el seu treball, que és molt gran, que són Rocío i Laura. Ahora, control, me informa que tenim un vídeo. Sí? Bé, anem a aprofitar per a recordar l'Igna que només tenim un guió per als dos. Sí. Gràcies. Gràcies, Irma. Introducción al acto. El voz de Roberto Mosaic que Igma y Donís dan inicio al acto resaltando la importancia del llibret com a instrumento cultural i de protecció de la llengua valenciana. Volia afegir també que en els últims anys ens ha donat moltes alegries a esta falla. Per exemple, per al concurs de llibrets de l'Horrat Penat, com ja tots sabeu, que des de 1903 organitza l'associació cultural valenciana més antiga i jo crec que podria afegir que millor ens representa els nostres valors, que és l'Horrat Penat des de 1879 i també en el Casal Bernat i Baldoví. Clar, al dir això i quan presentem el nostre poeta infantil, vull dir, de la poesia infantil, ell no és infantil, evidentment, pues sí. Però antes, anem a deixar que parlen elles. Era això, no? Sí, era això. Molt bé. Pues... Bueno, abans, Rocío i Laura. Nos da mucho gusto esta tarde estéis aquí con nosotros compartiendo un acto tan importante como es nuestra presentación del libret, que ahora descubriremos, nuestra presentación del libret del 2023 y del centenario. Queremos dar las gracias a todos los patrocinadores, a toda la gente que ha colaborado, a todos los anunciantes, a todos los miembros de esta comisión que también han ayudado, que sin ellos, sin todos nosotros, pues esto no podría ser posible. La pasión por las fallas y el fuerte compromiso de nuestra comisión es la razón de la que por siempre salen las cosas bien aquí. Si el año pasado se nos planteó un reto que era crear desde cero un libret, pues este año, con el centenario, nos hemos querido o hemos intentado superarnos más que el año pasado. Ha sido complicado, mucho, pero creo que lo hemos conseguido. Hemos trabajado mucho tiempo, muchas horas, mucho rato, muchas disputas, pero al final creo que lo hemos conseguido y ha salido un muy buen libret. Y sobre todo se ha hecho con mucho cariño. Hemos querido también plantear una novedad en el formato del libret este año. Solo esperamos que sea de vuestro agrado, haciendo referencia un poquito a nuestra fallita infantil, nunca llueve al gusto de todos, con lo cual, pues bueno, esperemos que os guste, más que nada porque queríamos darle un enfoque novedoso y moderno a lo que veníamos haciendo estos últimos años. Esperamos de corazón que este libreto os guste. Pedimos disculpas de antemano por cualquier fallo que pueda haber y agradeceros sobre todo vuestra asistencia hoy aquí. Vamos a dar paso. Ja hem vist el llibre per fora i ara voldríeu saber un poc de lo que porta dins, no? ¿No se oye? Sí! No, dic, a veure si hem vist la portada i ja se'n van. Bé, anem a començar per la poesia infantil.
el nostre poeta infantil, fins a enguany, havia tingut el gust de fer jo també la poesia infantil, però hem decidit que hi havia que deixar pas a qui sap escriure millor llibres infantils. Així és que per a la poesia infantil pareixia que anava a ser complicat trobar un reemplaç, no, Imma? Sí. No, estava clar que anava a ser molt fàcil. I per això ve el bo de Roberto, que és el capitán general en estas artes, en buscar, en fichar y todo eso, veritat, Roberto? ¿Es així? Bueno, pues yo creo que Roberto mateix nos podría explicar com va trobar a Òscar, no? Com va decidir que Òscar seria la persona. T'estic ficant en un compromís, veritat, Roberto? Molt bé, vaig a explicar-ho jo. Òscar és vicepresident de l'Hort Ratpenat, per això esperem emportar-se un bon premi. És president del Casal Bernat i Baldoví, per això també esperem emportar-se un bon premi. Entre el seu currículum valencianista i faller, que és molt ampli, ens trobem que no és la primera volta, i dic no és la primera volta perquè enguany va repetir l'èxit, no és la primera volta que s'emporta un premi extraordinari. Així que Òscar Rueda i Vitarque, que a més també se m'ha oblidat dir que és membre de número de la Real Academia de Cultura Valenciana. Un fort aplaudiment per a ell, per favor. Molt bona vesprada, moltíssimes gràcies. La veritat és que Donis deixa el llistó molt alt, però tenia que deixar pas a un altre que fora un poquet més menut, no? Els xiquets tenien que anar entrant poquet a poquet també en el concurs de l'Hort Ratpenat. I anem a veure el que diu aquest jurat. De moment, jo vos he de dir que ho he passat molt bé en l'explicació d'esta falla. Al mal temps, bona falla. Així la historieta està, hem fet coincidir aquest lema, que va tot de coses de la pluja, de dites tradicionals, de fets que tinguin que veure en l'aulla, en banyar-se. I en el nostre llibret, la protagonista és una fallera major que té un mal ensòmit, que sempre se li repeteix, que és que li va a ploure en falles. Total, que reuneix a tota la comissió infantil i convoy a tota la comissió infantil a veure què poden fer per a impedir que ploguen falles, per a que tinguin unes falles sense banyar-se. I una de les coses que fan és portar ous a Santa Clara. I aquesta escena de portar ous a Santa Clara és la que vaig a llegir. Siga mitja o la dotzena, durant la cistella plena, enmig de gran algassara tots per fi han decidit. Portar ous a Santa Clara serà el primer succeït. Pareix cosa prou senzilla, sempre que no fem tortilla. D'entrada, certa porfia naix per falta de costum. Hi haurà millor oueria en Mercadona o Consum. Al remat del cheque crece serà el que ens interessa. Un altre dubte constate quan al súper van entrar. Els kinders de xocolate, la santa els pot valorar. Pues les mones en ou dur tenen ja poc de futur. Centrats en ou de pollastre, torna el dubte a relluir. No fer embolic ni empastre en el color a elegir. Triar si són blancs o rojos els està posant molt bojos. Pensant que en cosa sagrada sempre és millor el d'un mitja dotzena de cada per a complir el desig. I Jaumet, que és un pesat, un ou kinder ha agarrat. Quan pareix que tot ja estava, pregunta a l'armada Ampar que si en eixa caixa blava els anaven a entregar i després d'un titubeig acorden que està un poc lleig. Lo seu és una cistella, diu convençut Gustau, i la lògica aconsella anar a un xino i en pau. I se n'anaren corrent en tropell a un tot acent. Quan al senyor preguntaren per un cistell baratet, els ulls se li entretancaren com rient-se molt distret. I del final del local va portar un gran poal. Senyor, això no li pega, no volem fregar el pis. Lo que diu el meu col·lega és de Vimen o Carrís, que és resabut que Rubén, però el xino ni l'entén. Buscaren per la botiga el maleït atifell fins que abatuts en fatiga trobaren per fi un cistell, però els ous millor aixina més que siga made in Xina. Però al pagar en la caixa digué l'amo entre les dents, són 20 euros i en rebaixa, i isqueren tots ben calents, resultant el contenciós més car el collar que el gos. No ho debaten la xica i aquí seria el portador, perquè dia la contalla que si era dona millor, i entre Carme i Maria Elena repartiren la faena. La direcció al monasteri buscaren per Google Maps,
Pues el camí era un misteri, pitjor que un trencacaps. És que en tant de carril bici, caminar és un suplici. Després de molta xarreta, agarren l'autobús. Anar a l'Olivereta se'ls feia un poc confús. I tal com va la MT, l'autobús estava ple. Com a sardines en llanda s'hagueren de quedar drets, protegint de la encomanda dels espentons i els botets. Qui ho usatge ha transportat sap que el tema és delicat. Però quan ja s'encararen a l'avinguda del Cid, dos patinets se creuaren, no se sap d'on han eixit, i el conductor espantat frenà fins quedar parat. La parada fou tan forta i tan gran la represó que anaren contra la porta la fallera i comissió, i els ous armes infernals volaren com els pardals. La reballa repentina de corfes i rovells d'ou escampà l'escabetxina per tot el 89. Una desfeta espantosa i a més apegalosa. D'aquell immens allioli només un ou se salvà, el que xaumet el panoli de xocolate comprar. Si el fet estava el viatge, s'entregaria en coratge. Quan les mongetes obriren i veren aquell pastís, lo primer que proferiren fon per Crist i Sant Donís. Més com són la bondat plena, farien igual l'ofrena. Tornant ja en el bus 90, era evident el fracàs. Complicat que Nostra Santa els faça ni un poc de cas. I pensant una altra idea, tenim ja de nou altre. Gràcies. Per casualitats de la vida, vingués a dur alegries, en forma d'èxits. Han tingut un tercer, 2 segons premis, un primer i 4 premis extraordinaris en 7 anys, que no està res mal. Que eres un poeta d'altura a la vista salta i que eres uno dels millors poetes de l'actualitat està fora de tot dubte. Donís Salvador, nostre poeta. Jo quasi que me quedaria Gina per a no anar a pitjor. La veritat és que me trobe en la següent tessitura. El llibret és prou explícit i hi ha xiques per davant. Gina és que quasi que cada us llisca, no? O què fem? Vos conte un poc de què va el llibret i ja cada un que tregui l'escena que vulgui. Bé, en una falla que porta pel lema Fuck You, podeu imaginar-se el que va vindre darrere en l'explicació del llibret. Evidentment, és un lema que dona molt de xoc i jugant en el foc, en valencià, evidentment, i jugant en el You en anglès, el llibret m'ha donat per a fer-ne bomber i a partir d'ahir anar apagant focs per la ciutat de València i sobretot en la falla Clero. Vos recomano qualsevol escena, però això sí, arreu ser un protector estomacal per el que puga passar. Moltes gràcies. Me n'anava però sóc el presentador de l'acte. Imagina't que vaig a quedar-me per a dir que passen falles majors i presidents, no? No, Robert? Va això? No va això. No, sí. On estaves? Acabo de dir que no vaig llegir, home. Però a veure, bueno, falles majors i president, per favor, a l'escenari, perquè mos tenim que fer la foto en els llibrets, però abans d'això, Javi, con el poder d'honor, passa per així, que com el discurs anterior està de categoria, pues volem anar. Sí, no, pues... Bueno, nada, moltíssimes gràcies a tots a la presentació del nostre llibret, però bueno, jo vull... Ja estaven aquí. Ja estaven així, ja estaven així, si ja la xef ja estava així... Bueno, jo només dir que bueno, jo crec que enguany tornem a estar ahí, tornem a estar en un llibret que jo pense que ha elegit a dos poetes que ens van a fer riure, que ens convide a la seva lectura. I bueno, pues avui no ha pogut vindre José Luis, però bueno, la portada
del llibret és obra de José Luis Aguilar, que no ha pogut estar amb nosaltres, però bueno, des d'ací li enviem un fort aplaudiment i un fort abraç i res que bé. Dir també que per nosaltres és tot un orgull el poder tindre enguany a dos poetes com els que tenim. Per a els que no... Bueno, a Donis ja el coneixem, fa ja prou d'anys, però per a nosaltres és un plaer comptar enguany amb Òscar Rueda, que el currículum que és pràcticament impecable i moltíssimes gràcies, Òscar, per haver compartit enguany en un any tan especial per a nosaltres com és el nostre centenari, el que vulguis vindre així. Esta és la teva casa, benvingut. Espero que portem molts anys junts i moltíssimes gràcies. I bueno, de Donis, que vaig a ir, és pràcticament la seva falla també. És de la casa ja i nosaltres estem molt agraïts a Donis per totes les alegries que m'ho ha donat i les que m'ho ha donat també. I jo també voldria que tot això pareix que aparega de repente, però això té un treball molt llarg, té un treball de molts mesos, de pensar molt i jo sempre dic que, me diuen, m'ha dit antes Mabel, que el capitán, sin su tripulación no es nadie. ¿Vale? Esa és la seva tripulació, no és nadie. Jo tinc una de les millors tripulacions que se pot tindre i a banda d'això tinc una corporació que tant des de la secretaria fins als vicepresidents fins al delegat més xicotet que fa possible que tot això se haga realidad y se haga realidad en premios como este. Y para todo eso también hay una persona, ¿vale? que va haciendo por ahí sus cositas. Yo le llamé hace unos años el secretario técnico. Y ese secretario técnico, ¿vale? Entonces equipo de fútbol, el Valencia un guay no lo va a rever, ¿vale? Pero entonces equipo de fútbol té que haver un secretari tècnic i té que trobar a gent com José Luis, té que trobar a gent com Donis, té que trobar a gent com Òscar, té que trobar a gent com Sergio Musoles, té que trobar a gent com a Austrias Strugo i pues ese para mí es Roberto, que para mí es el secretario técnico del partido. Jo no tinc res més a dir, moltíssimes gràcies a tots per vindre i ara ja... Ahora lees tu si acaso. Leo. De arriba. Espérate, que no me... Digo, cuando finalice la entrega del premio del Círculo y Mabel haga su despedida, apagaremos las luces y pondremos una música de fondo. La encenderemos y en el atril estará Ana leyendo la poesía que ha escrito con motivo del centenario de Cleras. Servirá como enlace entre el acto del premio y el acto del libreto, pero nos lo hemos saltado. Pido disculpas porque también me he dejado las gafas en casa y aunque me he hecho la letra de metro, bueno, vale. Lo haré con todo el cariño del mundo. El clèric, 100 anys en el cor. En la bella i sense parell Russafa, famosa terra del ganxo, en 1923, un grup d'amics, de família, de veïns, van formar en gran encert i meravella una generosa comissió. Una comissió de falla en Russafa, que des de llavors en passió es refugia en el teu venerat cor. Una comissió de falla en Russafa, que orgullosa ja suma 100 anys. El seu casal, el pardalero, atent, ha vist passejar les seues gels, les esperances i els seus anhels. Ha vist succeir-se el temps, els anys, el transitar i bon fer, l'ingeni, la gràcia, d'homes i dones,
que en el seu últim viatge ja prengueren i la seva última maleta se va partir. Deixant darrere imborrable impronta. Comissió acollidora, propenca, on se segueixen teixint somnis. Comissió grandiosa, premiada, els seus monuments llorejats, els seus esforços recompensats. Belém, Camp de l'Estoreta, Parxís, Vicles, teatre, calets, trofeus, tots ells atessorats. El clero i el seu amor per la festa, per Russafa i per València, en el seu alè arreplega tradicions i en mi alimenta il·lusions. Es situa la falla al clero, en la placeta, als peus de Sant Valero. Torre, testic immutable, torre, vigilant envejable, torre, custòdia celosa del barri. La falla al clero és centenària, 100 anys sembrant els seus carrers de llums, d'alegria, de colors, 100 marços de pólvora, de flors, 100 anys d'anels, de rialles, 100 primaveres de falles, 100 anys de vida. Perquè abans de concloure, evidentment la Fallera Major està avui de celebració. Complís 18 anys i li anem a cantar cumpleaños feliç tots. Passeu a fer-vos una foto del nostre representant en el llibre. Per acompanyar-nos i ara passem a un vídeo, no? Ens esperem 5 minutets i moltes gràcies.